Hola nois, benvinguts a un vídeo i avui tornem a estar a Build Battle. Un pato! Hem de... Hòstia, el Patito Juan. Val, Patito Juan. Ya está el fem crecido. verd o groc? El fem verd o groc? Groc fijo. Groc. Vale, li farem els ulls blaus. Hem Mario, de Mario, dibuixar un... Mario, lo plata. Oh, Mario. Vale. Mario. No, perquè no se t'ha ocorrit la maravillosa idea de fer les pates amb taronja, pregunto. Perdó. És que em vaig deixar tota la imaginació mentre Todo fèiem una... visual i plàstica. He vist un vídeo. Sí, em sortia com l'últim vídeo que te juegas. Com una merda. El submarino, que vam fer. El submarino. Jo crec que ens mereixia més puntuació. Si algú vol veure el vídeo del submarino, el teniu aquí de la dreta. És estupendo. A veure, com dibuixem el pato, tio? Ha sortit volant. Sí, l'he vist. Per aquí. Jo crec que per aquí. No, Vale, no lo m'agrada. veo. Es que no lo veo. Es que no lo veo. Vale, sense profunditat. Aparcau, que tenim 4 minuts. Sense profunditat. Tu tira amunt i dibuixem una neguet. En 2D, en 2D, en 2D. Vaig fent la part de darrere i ens ho ha de treure, jo crec. Vale. Que sàpigues Aquí passa una. que això que fem de tu fes això, jo faig això, és sentenciar el pobre neguet. Mira, el gat està xalat, tio. El Patito Juan se merece Un 10 respeto. de 10. Respect. Patito Juan. Respeta el flow, chicos. El meu gat s'ha trastocat. El respecte. Està miolant davant de la porta quan està oberta. Guay, ¿no? Sí, no sé. Como más mono, en plan, ¿sabes? Sí, així, rechonxito. És més maco. Tato, el chichito 2 minuts. Ajuda'm amb el cap, que no té a cap el pobre ànec. va. És deforme! Està més cap a un costat, sí, és deformat. Però va. Crec que he de moure això. Ai, Déu meu senyor. Tenim un minut i mig. Vale. Sí se puede. Tira més cap a dalt, que està molt xurrillo. Que no, que serà rechonxet. Sembla, mira, des d'aquí... Això blau. Què és això? Això no és un ànec. Ojo, patito. Li vull fer unes ulleres. Espera, que li vull fer unes ulleres. Que no té ulls. Sí se puede. Vale. Oh, Ya hemos perdido. me gusta. Le voy a dar un verd. Mira, és que és una mica... és molt... no m'agrada. A mi sí, és com le vamos a petitó. poner está bien. Ah, jo És no que li he no posat un m'agrada verd. perquè té els ulls molt grans. Sí, això sí que Avui és no estem veritat. per xutxurries, Estem avui... Aquest és pitjor que el nostre. Hòstia, on els cartells són tots vermells, menys un Vermell. taronja, Crec que si tenim un punt, dona gràcies. Aquest ha posat un taronja, que gran. Gràcies. Espectacular. Espectacular. Guanya aquest, tio. El Pato Donald. Que se m'ha buguejat, que no puc... Li volia posar un blau, però se m'ha buguejat. No va en conya. A mi també. OMG. Que flipes, mira-li els ulls. Loco, espectacular, ara sí, s'ha posat tot d'acord. Què ha fet caca la neguet? Només per això necessites un verd com a mínim. Que feo és, però con ganes, però m'agrada. El quack, t'ho juro que m'ha agradat, El quack mola, que posa XD, A veure. Oh. Li posaré un puag, perquè no té ulls. No tinc res en contra del sex, però és que una neguet... Aquesta neguet mereixia tenir ulls. Mira, jo li posaré un... Està bien. Sí, vinga. És una gallina amarilla. I això? Si sembla un T-Rex. Mira't al de costat, si sembla un T-Rex. Per què està a trossos l'ànec? Per què està a trossos? Les cames estan currades,
Ah, mira, aquest és com nosaltres. Sí. És un intent d'anar aquest. Què he guanyat? No hem quedat últimes. Vamos! I bueno, nois, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si sabeu, si és així, li doneu like, us subscriviu, activeu la campaneta per a les notificacions de quan pengi el pròxim vídeo.